Mira, y no li preocupava anar ben vestida. Quic! La gateta va quedar enamorada d'aquell ratolí. Se li diu que és una rata de biblioteca. No tots els dracs són tan dolents com semblen ni tan ferotges com ens diuen. Avui us parlarem d'un drac una mica diferent. Pollastres a bon preu, pollastres a primera. Ous de gallina, ous de colomia, ous d'estruci de perdiu. Espera, que em sembla que ja n'hi ha molts, que sí que venen i compren amb mi. I si li afegeixo un collero? Això ja està més bé. Està santíssima! Mai havia vist un drac tan ferotge i perillós com aquest. Bé, tampoc és que puguem dir que l'hem vist. Sempre ens quedarà la nostra princesa. I amb qui jugaré jo si ja no hi ha més nens i nenes? Les princeses no juguen. Les princeses són princeses. Cavall, llança i espasa. Quin sempre t'ha fiblat. És més dolça la filera d'una vella que compartir plaça amb una companya de feina, sense escrúpols. Tu què hi fas aquí? Vinga! Torna al teu lloc. A tots vosaltres presentem una bonica història que no fa molt que va passar. Una palmera! Desagraïts, ignorants. Això és molt fàcil, majestat. I pintant-los d'alguns colors i tallant-li algunes plomes, has posat dintre del cister. Doncs... sí, vull. El que és aquest senyor Ferons i aquest senyor Fulgor s'hi diverteixen força amb el vostre cos. M'agradaria que em diguéssiu quin mal teniu, perquè us receptéssiu tants remeis. T'he de donar una notícia, que potser no espero. Un moment, ja torno. Ai, però què dius, toneta? Si ell m'enganya, no tornaré a mirar la cara mai més de cap altre home. Què et penses que s'hi pot parlar així com així, de cop i volta amb l'Angèlica? Si no hi tens inconvenient, m'agradaria que no t'encenguis durant la conversa. És que no vinc com a Clint, sinó com a mestre de música que m'ha fet venir en lloc seu. Com és això que vols casar l'Angèlica amb un metge que ella no vol? Perquè jo busco el gènere que a mi em convé, entesos? El que passa és que t'has proposat estar malalt, sigui com sigui. De la bradipèpsia a la dispèpsia. De la dispèpsia a la pèpsia. De la pèpsia a la liantèria. De la liantèria a la disentèria. De la disentèria a l'agonió. Saps què els hi passa a les nines com tu? Bon dia que valen i passen per damunt d'una mina. I llavors, pam! El cap els volen per damunt de les taulades. Ho veus? Ja ets morta. I ben morta. Tu disparar contra nosaltres, potser disparar contra mi, no ho puc creure. Que ho creguis si no canvia res. Ja arriba l'exèrcit. Han fet una barricada amb pedres i pneumàtics. Vinga, de foc als pneumàtics. Cal disparar almenys en 300, ens pararan a tots. Començo a veure-ho tot borrós. El més mínim soroll em sobresalta tota. Ves amb compte i no et moguis. Tinc una arma. Què vols? Ets tu qui ha matat la vella? Però llavors vas girar-te i no ets lletja. Però jo ja feia massa estona que t'estimava. Tu no has tocat mai una dona. Mai. Hi ha una dona a l'altra banda del mur divisòria. Dispara. Tot el que es mou és enemic. No t'escupo la cara perquè potser ets el pare del que duc al ventre. Un taló de ferro el parteix en dos. El cervell gira i gira com una hèlice esquinçant la polla. Veure a prop els cometes, les estrelles... Tu creus que s'arribaran a construir catedrals a la lluna? La teva esquerra o la meva? Devem estar cara a cara i la teva esquerra és la meva dreta. Doncs a la dreta. Recordo que quan fèiem la mort tu sempre et grataves. Et grataves tota l'estona. Però què se'n treu de recordar això tot sol? Ja podeu baixar el taló i ja ve, la farsa s'ha acabat. Acabat, finito, us heu acabat.